Som de terra i terrejam, diu l'adagi de Mallorca, i en l'obra nostra, per a néixer vivent, han de barrejar-s'hi un poc de terra i un poc de blavor de cel. Humanització de l'art. Conferència de Joan Alcover a l'Ateneu de Barcelona, 1904. Ens pot semblar que només alguns poetes s'escriuen com si ho fessin damunt un pentagrama. El que sí que és ben cert és que tots duen un metrònom aferrat al cor. La muntanya i el poeta. Joan Alcover, 1854-1926. En una placeta on brolla l'aigua d'una font i el seu bellugueig lluita contra el gran guirigall dels cotxes i l'enrenou del món, en una placeta de Palma s'alça un monument a Joan Alcover. Aixecat per subscripció popular, el poeta ja era mort quan s'inaugurà. En bronze i marbre, l'estàtua de Monegal es diu La Serra, com el poema. Qui m'adú l'estrofa plena de perfums, abella bronzenta de la soledat? Quan de ma finestra, encesa de llums, estenc la mirada per damunt ciutat i l'ànima mia s'enfonsa llunyana dins la serra immensa que l'illa travessa, que l'illa defensa de la tramuntana, llavors de la serra surt una cançó, surt una harmonia que es torna visió. En Joan Alcover va estudiar molt a prop d'aquesta casa, a l'Institut Balear, i va ser company de classe de Miquel Costa, de Joan Lluís Estelric o d'Antoni Maura. Una vegada va haver acabat els estudis aquí, se'n va anar a estudiar dret a Barcelona i allà comença a vincular-se a l'activitat política. El que passa que aquesta activitat política vinculada al maurisme el va decebre molt, es va desencantar d'aquesta activitat i va anar evolucionant cap al que és un catalanisme de dretes. En paraules de Josep Pla, Joan Alcover era un home d'estatura més aviat petita, però no tenia pas aquella mobilitat de fura que de vegades tenen els homes petits. Més aviat era parsimoniós. Deia Pla, atent i lent, anava admirablement ben vestit. Era un senyor correcte, polit, fi. Era un home que feia tots els possibles per no aparentar res de particular i que de sobte es transformava en la conversació, instantàniament, sobretot quan la conversació s'entaulava sobre la poesia, la música o un qualsevol problema d'ordre general de l'esperit. O esquerpa cadena de puig gegantins, o la visió pura que ve d'allà endins, flor de rustiquesa que endú l'enyorança de la jovenesa. Podem diferenciar dues grans etapes a la seva producció. Una primera, escrita bàsicament en castellà, allà on demostra una gran habilitat literària i que li serveix fonamentalment per obtenir prestigi, un gran prestigi social. És una poesia d'arrel romàntica, va ser una poesia pulcra, però sense vida. Després d'uns primers anys dedicats a la poesia en castellà, Alcover torna a la llengua materna i és quan s'acosta a la terra i a la vida. Quan fa dir a Carles Riba, no existeix en català una poesia més humana que la de Joan Alcover. Joan Maragall li escriurà: «Això és poesia, don Joan. No es defensi d'haver posat trossos del seu cor en la seva poesia. Sols allò que ens ha fet tremolar, fa tremolar». En català, Alcover fa música. Copeu, copeu, copeu traïdor, roseta encarnada, si t'he agraviada, jo et deman perdó. Aquella cançó l'havia escoltada el poeta a una minyona de casa mentre feia botar damunt els genolls la seva germana. Calia una glosa pagesa qualsevol com a nota inicial a la serra, va explicar Alcover.
La serra és un cant al paisatge i a la seva gent. Contava a Josep Pla que Alcover, com a ciutadà empenedit, estimava molt el camp, el paisatge i la ruralia, però això sí, afegia amb ironia, sense moure's de casa. La serra de Tramuntana de Mallorca, que és un espai geogràfic real, se converteix en una mena de mite, en una mena d'Arcàdia, a la qual els humans, els animals, els vegetals, els elements geològics coexisteixen en pau, amb harmonia, amb amorositat, i tot això permet que la vida dels humans que habiten la Serra de Tramuntana sigui una vida de goig, de plenitud, de felicitat, de vida, i evidentment això és un espai creat literàriament que té molt poc a veure amb com era la Serra de Tramuntana real de principis del segle XX, on, lògicament, hi havia moltes persones que treballaven, jornals molt durs, molt llargs, una mala alimentació, unes incomoditats climatològiques permanents. Per tant, jo diria que la serra, des del punt de vista sociohistòric, no deixa de ser una idealització poc justificable, però des del punt de vista literari genera com a resultat final un poema d'una gran bellesa que, repeteix, és una contribució més. O flor de muntanya, fina morenor, o la pageseta, que és una pintura i té la cintura com un jerricó. La serra, escrit el 1904, guanyà la flor natural als Jocs Florals de Barcelona. Es tracta d'un poema escrit per un ciutadà enamorat de la serra que intenta reflectir a través de la imatge que veu des de la seva finestra tota la vida a l'illa, des del cant dels ocells fins a la gota d'aigua al calze d'una flor, el treball i la vida de pagès, l'alegria de les festes i del ball. Joan Maragall la considerava la poesia més equilibrada que s'hagi fet en català, un model d'emoció serena. Els torrents que bramen al peu de la timba. El matí que esclaten mil saulets. Els galls que desperta, les penyes que daura. Els bous que pasturen, el parell que llaura. Les viles disperses en la vall sublim. El boc que corona la roca del cim. El gor que no es mou dins la penya brava, com gota de rou dins una flor blava. Olivars, pollancres, viles, cementers, molins i masies i castells roquers. O esquerpa cadena de puig gegantins, o la visió pura que ve d'allà endins. A mesura que passava el temps vaig anar coneguent fotògrafs, altres fotògrafs de Mallorca, i bueno, me'n vaig donar compte de que la majoria, pràcticament per no dir tots, estaven motivats per la ornitologia, la botànica, la flora, la fauna, diguem, des d'un punt de vista naturalístic, científic, i no des d'un punt de vista estètic, com jo el paisatge, no? Llavors em vaig donar compte que a mi m'agradava, la meva motivació principal era la bellesa, no? Cosa que no cerquen els altres, no? I és el que té el paisatge principalment, no? La bellesa. O esquerpa cadena de puig gegantins, ginebrons balsàmics, estepes i pins. Sitges que negregen sota l'ausinar. Solellada ardenta que ves al pinar. Ombra esmaragdina del fullatge espès. Càntics de revetlla que arriben a la mar. De l'església oberta com un ull encès. Rere el poeta, però, hi ha un home a qui la vida fitorarà amb la més gran de les ferides. La mort l'encalça i l'església oberta com un ull encès acollirà massa funerals d'aquella família. En una sola nit de 1919, la grip s'endugué 2 dels seus fills. Dels 5 infants que va tenir en 2 matrimonis, només un el va sobreviure. Joan Alcover serà conegut com el poeta del dolor, però ell aclarirà: jo no tinc preferència pel dolor com a font d'inspiració. És el dolor el que ha tingut preferència per mi. Però totes aquestes desgràcies no el distrauran d'un bé molt apreciat pel poeta. La tertúlia que convoca tots els diumenges al capvespre al carrer de Sant Alonso, al barri de Sa Calatrava de Palma. Durant 25 anys, Alcover obrirà cada setmana les portes a lletraferits i artistes. A casa seva s'hi apleguen mossèn Alcover i Gabriel Alomà, Maria Antònia Salvà, Costa i Llobera, Llorenç Ribé, Josep Tous i Maroto i també Santiago Rossinyol.
Can Alcover és avui un casal viu on a l'hort encara s'aixeca el xiprer lloat pel poeta, una ombra allargada que s'engronsa amb el vent de la mà i el que bufa de tramuntana. Palma ha construït una font en memòria de don Joan Alcover. Res més apropiat que l'aigua, pel que té de símbol de puresa, de transparència, de cant i de llàgrimes, per evocar una vida exemplar i una obra pura. Màrius Verdaguer, La ciutat esvaïda.